Doncs el llibre que ara presentem, que és el meu camí cap a l'utopia, en certa manera és fruit de l'experiència de bastants anys. Tinc una certa edat i durant aquests anys he travessat èpoques que en el meu entorn han passat des d'una dictadura franquista, han continuat per una transició teòricament cap a la democràcia, han continuat per una situació política més estabilitzada i ara jo diria que en els darrers anys hem viscut una certa efervescència dels moviments socials. Al llarg de tot aquest temps, i movent-me com he mogut una mica en aquests ambients, he pogut copsar algunes realitats, he pogut tenir algunes experiències personals, he pogut fer algunes reflexions i m'ha semblat que en algun cas era positiu que tot això sortís a la llum, primer perquè de vegades cal recuperar la memòria històrica i segon perquè hi ha alguns casos molt concrets i molt particulars que m'han semblat especialment suggerents o suggestius. En aquest sentit, doncs, no vull pas ni de lluny publicar unes memòries, penso que no és aquesta la intenció, però sí posar sobre la taula alguns records, perquè si a algú li sembla que els pot llegir i a partir d'aquí contextualitzar una mica les situacions polítiques i econòmiques que s'han viscut en anys anteriors, doncs potser valdrà la pena que ho faci.